Hola, què tal? Molt bona nit. Els representants dels treballadors del Consorci Sanitari de Terrassa han començat avui una mobilització que preveuen llarga i constant. Des d'ara, tots els migdies, els empleats de l'empresa estan convocats al centre on treballen per protestar contra les retallades que, diuen, vol imposar la direcció. Es tracta d'una mobilització que compta amb el suport de diversos partits polítics, associacions i entitats. Ho expliquem de seguida abans altres titulars. Millora lleugerament la venda d'habitatge a Terrassa el tercer trimestre del 2014. Es van vendre 993 habitatges l'any passat, el que significa 25 pisos més que durant el mateix període del 2013. Isabel Manners guanya el concurs d'Instagram Nadal a prop teu de Canal Terrassa. En total s'hi van presentar 130 fotografies relacionades amb el Nadal. Una conferència sobre com gestionar el teu estrès a través del Mindfulness reuneix a la BCT més de 50 persones. La xerrada l'ha organitzat l'Ajuntament i la xarxa Terrassa Educa. Demà arrenca a Terrassa el Campionat de Catalunya Absolute Open Internacional de Natació amb la participació de 560 nedadors. Ja està tot a punt a la piscina de l'Àrea Olímpica, escenari on l'equip del Club Natació Terrassa espera sumar un bon grapat de medalles. La desena edició de la cursa Santi Centelles tindrà diumenge un participant molt peculiar, el del faquir agarenc Xavi Salvador, que competirà i farà un espectacle d'escapisme. Més detalls en uns minuts. Els treballadors de l'Hospital de Terrassa han encetat avui una protesta que mantindran cada migdia. Estan en contra de les condicions laborals. Entre d'altres coses, asseguren que han perdut un 25% del poder adquisitiu els últims 6 anys i que això afecta la qualitat assistencial. Avui s'hi han concentrat uns 200 treballadors. El Comitè d'Empresa del Consorci Sanitari de Terrassa ha començat aquest dijous una mobilització que preveu llarga i constant. Des d'ara, tots els migdies, els treballadors de l'empresa estan convocats al centre on treballen per protestar contra les retallades que diuen vol imposar la direcció. A l'entrada de l'Hospital de Terrassa s'hi ha plegat personal amb pancartes, xiulets i megàfons. Una escena que també s'ha repetit als caps gestionats pel Consorci. El comitè protesta contra les condicions laborals. Els treballadors, que asseguren, han perdut un 25% del poder adquisitiu els últims 6 anys i que això afecta la qualitat assistencial. Aquest 2015 el pressupost del Consorci es manté, però en contrapartida pugen despeses com l'IVA sanitari o el preu de la llum. És per això que la direcció de l'empresa proposa en les negociacions noves rebaixes salarials. Ara ens proposen noves rebaixes i la situació és totalment insostenible perquè bàsicament volen que la sanitat pública la financi els seus treballadors. I això molt ens temem que ja s'ha tocat os, com s'ha dit més d'una vegada, i això afecta sí o sí a la qualitat assistencial perquè, a més de les rebaixes salarials, hi ha disminució de substitucions, hi ha tancaments de llits, hi ha tancaments de plantes, hi ha condicions indignes d'atenció en els serveis d'urgències. El comitè ha reiterat a la direcció que en comptes de retallar negociï amb la Generalitat un finançament digne. Recorda, a més, que aquesta no és una mobilització aïllada i que molts centres del país es troben en una situació similar. És el cas del Parc Taulí, on els treballadors també han iniciat protestes. Aquesta mobilització compta amb el suport de diversos partits polítics, associacions i entitats. Precisament, Iniciativa per Catalunya Verds presentarà al ple de gener una proposta de resolució instant l'Ajuntament a expressar el seu suport i solidaritat amb les mobilitzacions dels treballadors del Consorci. La moció insta també a la Generalitat a revisar i incrementar l'assignació pressupostària del CatSalut al Consorci Sanitari de Terrassa i no aplicar la reducció d'un 5% dels pressupostos dels centres concertats per criteris d'eficiència, fins que no s'hagin definit i consensuat aquests criteris amb les direccions dels centres i amb els representants dels treballadors. D'altra banda, el Partit Local de Ciutadans també ha manifestat el seu suport als treballadors sanitaris de la ciutat. Canviant de tema, millorar lleugerament la venda d'habitatges a Terrassa durant el 2014. A Terrassa es van vendre 993 habitatges entre gener i setembre de l'any passat. A Terrassa es van vendre 993 habitatges entre gener i setembre de l'any passat. Això significa 25 pisos més que durant el mateix període del 2013,
Segons dades fetes públiques pel Ministeri de Foment, que acaba d'actualitzar les transaccions del tercer trimestre de 2014 a tots els municipis del país. Si atenem a la compra-venda d'habitatges entre juliol i setembre, l'any passat hi va haver 322 operacions davant de les 310 del mateix trimestre de 2013. Pel que fa a la tipologia, la majoria dels habitatges venuts en aquests tres mesos de 2014 a Terrassa són lliures, 316 i només 6 són protegits. Aquestes xifres estan lleugerament per sobre de les registrades al 2013. Una altra de les dades que es desprenen de l'estadística feta pública pel govern és que la majoria de transaccions fetes el tercer trimestre de l'any passat van ser habitatges de segona mà, una tònica característica durant els últims anys. Així, dels 322 habitatges venuts a Terrassa en aquests tres mesos, només 14 van ser vivenda nova. El Banc de Bones Pràctiques inclou 5 actuacions de l'Ajuntament de Terrassa. D'entre aquestes destaquen els horts urbans i el programa Gama 2.0, que han estat distingits com a bones pràctiques. Amb aquestes 5, són ja 15 els projectes i serveis municipals distingits des del 2010. El programa d'Horts Urbans, creat el 2013 per impulsar una xarxa d'espais verds sostenibles, o el programa Gamma 2.0, estratègies per al desenvolupament personal, adreçat a persones de 16 a 65 anys en atur que volen canviar de professió. Són dues de les 5 iniciatives de l'Ajuntament de Terrassa incloses en el llistat del Banc de Bones Pràctiques dels Governs Locals. Aquestes primeres assenyalades com a bones pràctiques. Les altres 3 actuacions dutes a terme per l'Ajuntament de Terrassa durant el 2014 que s'han inclòs a les bases de dades del banc distingides com a pràctiques significatives són converses grupals, gent gran i participació, una sèrie de xerrades de diferents temes, cicle patrimoni cultural dins el programa Activa el Més 60, que són visites guiades a edificis per a persones majors de 60 anys, i monogràfic de literatura, poesia i gent gran. La diferència entre una i altra categoria rau en la puntuació atorgada segons la metodologia del banc. Les bones pràctiques són les accions més ben valorades, seguides per les pràctiques significatives. El Banc de Bones Pràctiques és una iniciativa de la Federació de Municipis de Catalunya i de la Fundació Carles Pi i Sunyer d'Estudis Autonòmics i Locals, entitat impulsada per la Diputació de Barcelona, que identifica i difon experiències innovadores de govern i gestió municipal. Al llarg dels darrers anys, el banc ha recollit diferents actuacions de l'Ajuntament de Terrassa com a bones pràctiques. Amb aquestes 5 són ja 15 els projectes i serveis municipals distingits des del 2010. Millorar l'expressió oral, la dicció i la concentració a través d'un programa de televisió. Se'ls va ocórrer als professors de l'Escola Sant Llorenç del Munt i la iniciativa ha tingut molt d'èxit entre els alumnes. Alumnes i professors de l'Escola Sant Llorenç del Munt han posat en marxa el seu propi programa de televisió en directe. Es diu Sallo TV i és un projecte paral·lel a la matèria curricular dels estudiants per reforçar el llenguatge i l'expressió, així com la dicció i la concentració, a més d'introduir-los en el món dels mitjans audiovisuals. Aleshores vam pensar que fer un programa de televisió podria ser una manera de treballar les diferents tipologies de text i d'utilitzar el llenguatge oral com un mitjà de comunicació per aprendre el català. Amb l'ajuda i coordinació dels mestres, els estudiants s'encarreguen de forma rotatòria de les diverses seccions del programa, que van des de les notícies a un experiment científic, passant per la previsió meteorològica i felicitar els companys pel seu aniversari. Molt contents, molt engrescats i no cal ni anar darrere seu a dir vinga, va, que us... No, d'ells surt la voluntat de portar tema a l'activitat perquè els agrada molt. Entre els alumnes, les opinions són diverses i cadascú té la seva pròpia motivació. A mi m'agrada Sanyo TV perquè així la meva família i els meus companys podrien veure. Sempre estic nerviosa, però el que faig és posar-me les mans darrere i llavors em tranquil·litzo una miqueta. Sallo TV s'emet cada dues setmanes en el circuit intern del centre, gràcies a la tasca dels alumnes de cicle mitjà i superior. Posteriorment es penja a la pàgina web de l'escola on les famílies ho poden consultar.
Isabel Manners ha guanyat el concurs d'Instagram Nadal a prop teu de Canal Terrassa per una fotografia del Raval de Montserrat. Sota l'etiqueta Nadal a prop teu, en total s'hi van presentar al concurs 130 fotografies relacionades amb el Nadal. El segon i tercer premi ha estat per la mateixa persona, Mònica Manzano. Aquest dimecres s'han lliurat els premis. Isabel Manners ha estat la guanyadora del primer concurs d'Instagram que Canal Terrassa va organitzar en les passades festes de Nadal. Com a premi s'endú una nit d'allotjament a l'hotel La Mola amb esmorzar inclòs, spa i classe d'iniciació al golf. Sota l'etiqueta Nadal a prop teu, en total al concurs s'hi van presentar 130 fotografies relacionades amb el Nadal, que de fet era el motiu de la convocatòria. Aquest dimecres a la tarda s'ha fet el lliurament dels premis seguint el veredicte dels usuaris d'Instagram de Canal Terrassa que han escollit la millor fotografia. Isabel Manners ha guanyat amb una fotografia del Raval de Montserrat. Me inspiré un poco en las luces del carrer Mayor y estuve por ahí dando vueltas hasta que encontré el punto que me gustase a mí. Y fue el árbol que está en la rotonda del Raval, de Montserrat, me parece que se llama. Está allí y me gustó el árbol como lo tenían decorado, que lo había organizado el Comerç de Terrassa. I realitzé la foto allí. El segon i tercer premi han estat per la mateixa persona, Mònica Manzano. El segon per una fotografia del rei negre de Rubí i el tercer per un pessebre de ganxet. En aquest cas s'emporta una panera de productes selectes gentilesa de Yami Taller i entrades per al cinema a Catalunya. La il·lusió, no?, dels Reis Mags, tots els nens, tots emocionats, i bueno, els nens es veuen una mica difuminats, en canvi el rei es veu molt bé, i bàsicament és això, la il·lusió del Dia dels Reis. L'altra fotografia és dels pessebres, i bueno, la vaig publicar el dia abans de Reis, em va cridar molt l'atenció perquè és un pessebre fet a ganxet, i el vaig trobar molt original, no és la típica figureta de fang. En el lliurament dels premis del concurs Nadal a prop teu també han estat presents els patrocinadors del concurs. Moment ara per repassar tota l'actualitat relacionada amb el món de l'esport, com cada dia ho fa el nostre company Joan Gutiérrez. Avui ens parla de natació, atletisme i hoquei sala. Bona nit. Ja està tot a punt per una nova edició del Campionat de Catalunya Absolut Open de Natació. Terrassa tornarà a ser el centre d'atenció de la natació espanyola, ja que alguns dels millors nedadors i nedadores espanyols hi prendran part. Un cartell, doncs, d'autèntic luxe durant 3 dies de competició. Les instal·lacions del Club Natació Terrassa acullen per 8è any consecutiu el Campionat de Catalunya Absolut Open Internacional de Natació. La competició arrenca aquest divendres amb la participació de 560 nedadors procedents de diferents punts de Catalunya, de l'estat espanyol i també d'altres països com Anglaterra o Colòmbia. Aquest campionat, que ha estat presentat aquest dimecres, enceta la temporada en piscina de 50 metres i servirà com a banc de proves per als nedadors que buscaran en 2 mesos la mínima per al Mundial de Kazan, el Campionat d'Espanya de Màlaga. Veiem en aquesta competició els objectius que vam marcar, que és una bona competició per preparar objectius internacionals on tothom vol competir per les dades en un moment on realment comença la competició en piscina de 50 i és necessari competir el més ràpid possible, que tenim un format de competició que són 3 dies, eliminatòries i finals, que això fa més atractiu que la gent vulgui participar. Ara ja és la primera gran competició de 50, a més una competició ja molt important per començar ja a veure com està. Jo crec que és evidentment que és molt prematur, tothom està en competicions, el fet que avui no ens pot acompanyar pràcticament cap esportista, que tots estan en convocatòries, en concentracions i tot, o sigui, estan en una fase molt intensa dels seus entrenaments, però per ells també és molt important el fet ja de començar de trobar aquelles sensacions dels nedadors a la piscina i, en aquest cas, a la piscina 50. Està confirmada la participació de prop de 2/3 de l'equip espanyol absolut, tot i que una de les seves grans figures, Mireia Belmonte, no hi serà al prioritzar la seva preparació en l'alçada. Tot i això, el cartell en el campionat és d'autèntic luxe, amb la presència de grans medallistes internacionals com Melanie Costa, Duane de Rocha, Jessica Vall, Judit Ignacio, Rafa Muñoz, Marc Sánchez o l'agarenc Albert Puig. La competició, que conclourà diumenge, està inclosa dins el circuit català de trofeus de natació. Serà, doncs, el 25è trofeu Ciutat de Terrassa i el 18è trofeu Memorial Jaume Cardellach. Doncs aquesta és la imatge que hi havia aquesta tarda a l'escenari del campionat, la piscina de l'àrea olímpica, on s'estaven ultimant
tots els preparatius. A més, han coincidit en l'entrenament el Club Natació Terrassa amb els nedadors anglesos i colombians, que també hi prendran part. L'equip agarenc, que participa amb 50 nedadors, té dipositada moltes esperances en aquest campionat i espera penjar-se un bon número de medalles. Les opcions més clares de podi passen pel terrassenc Albert Puig i també per les cares noves aquesta temporada, Héctor Montiagudo, Juan Francisco Segura i Carmen Herrero. Les proves de relleu també són propícies per la collita de medalles del Club Natació de Terrassa. Usando un poquito como comparativa el campeonato de España en corta, creo que somos bastante mejores en piscina de 50, por el tipo de nadador que tenemos o con los que trabajamos, y con estas incorporaciones todavía se ha acentuado aún más, ¿no? Que son todos muy especialistas de piscina larga. Entonces creo que será las opciones de medalla, teniendo en cuenta los últimos años, no de este campeonato, será alta, o tiene que ser alta. O sea, yo les he explicado antes que nos tenemos que autoexigir, ¿no? Independientemente de que vengamos cansados o vengamos en un momento de carga, no tiene que ser una excusa para no ser competitivo, sino dejar al club y el nivel que tenemos como tiene que estar. Yo no me he fijado res. He vist el llistat que ja el nivell de competició serà alt i més amb la meva prova dels 200 estils, que bueno, venint del campionat d'Espanya vaig quedar quart, els tres que van quedar sobre davant meu estan aquí també. Ara no sé com estan ells, jo estic molt cansat, però bueno, això no és excusa per donar-ho tot. Ho dèiem a l'inici de l'informatiu. El mag i faquir agarenc Xavi Salvador torna a ser un dels participants de la mitja marató d'aquest diumenge. Aquest cop, però, correrà la Santi Centelles. Rebaixa el nombre de quilòmetres, però augmenta la dificultat de la seva gesta. Tot seguit ens ho explica. L'any passat, el mag i faquir Xavier Salvador va protagonitzar l'anècdota de la mitja marató en completar els 21 quilòmetres descalç i amb els ulls tapats. Aquest 2015 tampoc no vol passar desapercebut i fins i tot complica el repte. No farà la mitja marató, sinó la Santi Centelles de 5 quilòmetres, però la correrà lligat de braços per 50 metres de corda i alhora descalç com l'any passat. Des de fa mig any entrena gairebé cada dia. Alguns cops descalç, altres privat de moviment de braços i els caps de setmana fins i tot amb les cordes. Per seguretat, diumenge durà un acompanyant corrent a cada costat i un càmera que gravarà tota la gesta. Si em trepitgen, on caigo? Si em caigo amb la corda em puc fer molt mal, puc partir alguna costella o alguna cosa. Si no em fessi mal i em caiguessi, aquests dos corrents m'aixequen, perquè jo sol no em puc aixecar, és impossible, no tinc res d'inestabilitat. Després no corro sol, corro amb més corredors, més de 1.200, ara no sé quan n'hi han inscrit. És molt fàcil de fer-te mal, molt fàcil xocar amb un, fer-te mal amb un altre, i els dos estan per suportar-me. Després també, si en algun moment em quedo sense poder respirar o alguna cosa, per lo menos ells dos corrent de lligar la corda mentre que ve l'ambulància. Vull dir, tindrà, això és més que res, és per seguretat. Per evitar sospites, Xavi Salvador no vol que siguin els seus acompanyants els que el lliguin i demanarà la col·laboració de membres de l'organització. El procés per lligar-lo és lent d'un quart d'hora i ha de quedar prou fort perquè el moviment durant la cursa no afluixi les cordes. Un cop arribi la meta, la intenció és fer un número d'escapisme i treure sol els 50 metres de corda. Això ja ho ha fet diverses vegades en espectacles de màgia, però aquest cop ho haurà de fer després de córrer 5 quilòmetres i amb les dificultats evidents de respiració. Aquest cap de setmana pren protagonisme l'hoquei sala, aprofitant l'aturada de la modalitat d'herba. Arrenca el Campionat de Catalunya en categoria masculina. Els primers partits comencen demà divendres. L'Atlètic, un cop més, surt com a màxim favorit a revalidar el títol. Aquest divendres es dona el tret de sortida a la temporada d'hoquei sala en categoria absoluta amb els primers partits del Campionat de Catalunya masculí. Els primers enfrontaments del grup A seran l'EHC Júnior i el derbi entre l'Atlètic i el Club Deportiu Terrassa al pavelló de Can Sales. El del Club Egara divendres es juga l'Egara Atlètic 1952 i l'Egara 35 Rimes, els primers del grup B. El gruix de partits, però, es disputaran al llarg de dissabte i diumenge. En total, són 10 els equips participants. La competició es comprimeix en tan sols dos caps de setmana, ja que la final tindrà lloc el 25 de gener a Can Sales. Els dos primers classificats de cada grup lluitaran per les medalles. Una edició més, l'Atlètic surt com a gran favorit a revalidar el títol. El Campionat de Catalunya absolut en categoria femenina no començarà fins al 24 de gener. D'altra banda, diumenge es disputaran les finals juvenils d'aquesta competició. L'última jornada tindrà lloc dissabte. La final en categoria masculina serà al pavelló del Club Egara a la 1 de la tarda, mentre que la final femenina serà Can Sales a les 2.
Acabo l'hora amb dos apunts, un referent a futbol i al Terrassa, perquè, segons ha comunicat el club agarenc, el fins ara porter Eric Ayala ha arribat a un acord amb el Caldes de Montbui per cedir-lo, un club de la segona catalana. Recordem que Eric Ayala no tenia minuts i, a més, amb el fitxatge de Juanmi Vies l'altre dia que vam informar, doncs, Eric Ayala, que no tenia cabuda en l'equip de David Pirri. I l'altre apunt, és la mala notícia que t'haig de portar avui, Laura, és la derrota del Vallparadís a l'Europa Cup en aquest partit contra el Benfica per 22-18, això sí, partidàs del conjunt de Miguel Ángel Tobaruela. Això fa que no pugui lluitar per les... no ha pogut accedir a les semifinals, no podrà lluitar per les medalles i aspirarà com a molt a aconseguir aquest cinquè lloc que ja va aconseguir fa dos anys en la màxima competició continental. Gràcies per tota aquesta informació. Sí, ha estat una llàstima, el del Vallparadís. Però bé, demà més coses i comencem a esclafar motors amb la mitja marató. Molt bé. Però res d'escapisme, ja més popular. Molt bé, Joan. Vinga. Gràcies, fins demà. Adéu. Una conferència a la Biblioteca Central de Terrassa permet controlar millor l'estrès que provoca l'educació dels fills. S'ha parlat d'una tècnica que permet trencar amb els hàbits negatius i ajuda a controlar una nova forma de pensar la realitat. La sessió s'ha dirigit sobretot a pares i mares i a professionals de l'ensenyament. Una tècnica per gestionar l'estrès permet trencar amb els hàbits negatius i ajuda a controlar una nova forma de pensar la realitat. Una conferència sobre com gestionar el teu estrès a través del mindfulness o l'atenció plena ha reunit a la Biblioteca Central més de 50 persones entre pares i professors. A partir de que l'estrès forma part de la nostra vida, però que en excés cal saber-lo gestionar, els especialistes han analitzat les principals causes que en provoquen que en una determinada situació en superi i han aportat eines per controlar millor els nervis. Hem descobert algú que ja sabien els budistes, no? Que és que fent un determinat seguit de pràctiques podem disminuir i controlar la nostra manera de pensar la realitat. En realitat, l'element clau de tota aquesta història és com nosaltres pensem la realitat. Segons com la pensem, ens estressem més o no ens estressem davant d'un mateix fet. La nostra solució quina és? Insistir. Per exemple, amb el tema dels càstigs, castiguem el nano. Això no funciona, què fem? El castiguem més, el seguim castigant, i això no funciona. Això genera una càrrega d'estrès, una càrrega d'ansietat en els pares que no fa res per afavorir la resolució del problema. Llavors, amb aquestes tècniques el que fem és intentar trencar aquests hàbits i aquests patrons de pensament negatius que habitualment executem. Segons Pagès i Guillemont, l'estrès és el producte de la interpretació interna d'una determinada situació. Cal aturar la ment i respirar de forma pausada per canviar la focalització de l'atenció i trencar amb hàbits de pensament i comportament negatius. La conferència, organitzada pel Servei d'Educació de l'Ajuntament i la xarxa d'entitats Terrassa Educa, s'ha dirigit sobretot a pares i mares i a professionals de l'ensenyament. Als Amics de les Arts es fa un cicle de xerrades sobre dones invisibles, el qual difon el treball de les científiques més desconegudes i que no han estat reconegudes. Aquest dimecres al vespre s'ha parlat de dones com Hipàtia d'Alexandria, Emile de Vretel, Ada Lovelace i Rosalind Franklin. La història no explica les importants aportacions a la humanitat que al llarg dels segles han fet algunes dones, llevat de reines i nobles, per motius de conveniència. Per rescatar aquestes dones de l'anonimat, els Amics de les Arts organitza un cicle de conferències sobre les dones invisibles, persones que han fet grans obres i que no han estat reconegudes. La primera xerrada s'ha centrat en les dones científiques. Són les científiques desconegudes perquè les conegudes, o sigui, les dones que ja coneixem, per exemple, Madame Curie, com he dit, o Rita Montalcini, totes aquestes matemàtiques que ens sonen, potser més, que hi ha més dones Premi Nobel, amb ciència, aquestes ja no les toco. Vaig a buscar les desconegudes, les que han quedat invisibles, les que ningú recorda. I aquest és el meu objectiu. Aquest dimecres al vespre s'ha parlat de dones com Hipàtia d'Alexandria, una científica i filòsofa que va viure al segle V i no se li va perdonar que també es dediqués a la docència. O Emilie de Bertul, que va viure la primera meitat del segle XVIII i va traduir tota l'obra d'Isaac Newton al francès. També s'ha parlat d'Ada Lovelace, filla de Lord Byron, considerada la primera programadora d'ordinador ja a mitjans del segle XIX, i Rosalind Franklin, que va fotografiar per primera vegada l'ADN humà perquè els seus col·laboradors recollissin l'èxit. El cicle de conferències que denuncia la desigualtat al llarg dels segles se centrarà en les dones i l'art el pròxim dimecres i en les dones de pau el dia 28.
La sala d'exposicions de l'Escola Municipal d'Art i Disseny de Terrassa acull l'exposició Oh Yeah, Staying Funky Since 1999. La mostra va a càrrec del Departament de Disseny Gràfic de la mateixa escola situada al Vapor Universitari al carrer de Colom. La inauguració de l'exposició es va fer aquest dimecres al vespre i va anar acompanyada d'una conferència de presentació. Fins al dia 13 de febrer es pot visitar aquesta mostra. Després de més de 15 anys creant campanyes de motion graphics, el Departament de Disseny Gràfic presenta la seva visió de com reinventar-se per mantenir fresca la creativitat. Doncs amb aquest apunt cultural ens acomiadem avui. Recordeu que teniu més notícies a les xarxes socials, a través del Facebook, el Twitter i el YouTube de Canal Terrassa i també del web terrassadigital.cat. Gràcies per la vostra atenció un dia més i ens tornem a veure demà. Que vagi molt bé.